Aviam, el partit està a punt de començar i aquí veieu que us he posat això de... Aquí posaré qui marca, espero força gols. I he fet dues porres, la porra optimista, que és un 0-3, i per què no? I la porra pessimista, que és un 4-1, perquè també és possible amb la defensa que tenim avui, sense Piqué, que es veu que s'ha infiltrat per poder jugar, pot passar de tot, pot passar de tot. Així que també gairebé passa que el Tau em llepa la pizza, però no ha passat. El partit ja ha començat. Va, enrere, Oh! L'ha tret el Courtois? No. O què ha sigut? No ha sigut el Courtois perquè el Courtois Fora. s'ha fatal. Potser sí que ha refusat Courtois i l'angle no t'ho ha permès veure bé, Sí que la toca Courtois, Dolors. Molt bona intervenció, del porter belga, molt bé. Per això no li arriba Dembélé. Molt bé Courtois. Vale, molt bé Dembélé. Pedri per Messi. Messi, falta! I no la pita! Hòstia, el Madrid que puja, Pilota a la banda per Lucas Vázquez o Asensio, no sé quin dels dos. Atenció a la remata. M'he cagut la puta d'Oros. M'ha cagut la puta d'Oros que Benzema acaba de marcar a taló, tio. Benzema acaba de marcar. Hòstia, doncs de moment anem aquí al resultat i anem a canviar-ho. Molt bon passe, I la remata... Buah, aviam, és un golaç. Espero que l'anul·lin per la falta a Messi que no ha pitat i que per tant no pitaran, però és un golaç, tio. Doncs 1-0 al minut 13, golaç de Benzema. De moment, la porra del 0-3 ja no es pot complir. La del 4-1 encara sí. Vale, bé, Dembélé aguantant, pilota enrere. No, però quina... Però que pot corrir el del Barça, també. Oi que el passi semblar que podia arribar perfectament a aquest company? Falta! Ja has dit Sí, monopoli. i targetes, però. No, home, no. A Casemiro mai se li treu targeta. Mai. És al·lucinant la permissivitat amb Casemiro, Han hagut de passar no sé quants anys perquè l'expulsessin en un clàssic quan a cada clàssic s'ho guanya. I la recupera el Madrid. Surten al contracop. No, l'esquena. Aquests són els crits que sentia. Ai, Vinícius contra Mingueza. Ai, Vinícius i pitaran penalti. El pita? Buah. Araujo, nen, és claríssim. Mira com deixa el peu i fa la traveta, és Però és claríssim. fora de l'àrea. Aviam el peu... Sí, és fora de l'àrea. Centrarà Kroos, no dic xutarà perquè no ha xutat una falta des de fa no sé quants anys. Ell és més de centrar-les. Evidentment ara ens marca. Joan! Quietau, no passa res. Mare meva. Quin golaç! Però quin desastre. Ai, ho he dit, perdoneu-me. Buah, tothom em matarà. Quin puto minut és? Minut 27. Brutal. Ai, Déu meu. Ai, Déu meu. Oh, quin golaç. O sigui, és tontíssim el gol. No sé com collons... És que xuta pel putíssim mig, pica en una esquena i se'n va fora. Oh, Déu meu, Jordi Alba que no la pot treure. És puta porta! No, li donaran a Kroos. Però qui és que la desvia? És el Jordi. No, la toca el Des i després... No, és ell que la fot. I després el Jordi no la pot treure. Torna a atacar el Madrid, minut 29, és a la frontal, ja és dins de l'àrea Vinícius, i Vinícius que retalla, torna a retallar i l'acabarà perdent perquè és molt dolent. Sí, gràcies a l'àrbitre ens t'acudeixi pitar penal en aquesta merda. Jo seguiré dient sempre que Vinícius és molt dolent perquè ho és. Minut 31 i la cosa es pot fer molt llarga i pesada. Anem regalant pilotes al Madrid, als seus peus. És que estem als seus peus sempre. Ai, senyor, som uns súbdits, som catalans. Riu per no plorar. Buah, estic parlant de mi en tercera persona ja, La cosa empitjora per moments. Som dins de l'àrea, Dembélé. Dembélé rellisca i la perd, i l'altre la xuta que Fernaum. M'agrada Dembélé perquè sempre corre com si estigués despistat. Sí, va corrent com... Bueno, és que potser està despistat. Va. Hòstia. No tenen aquella espurna d'avui. I atenció que el Madrid xuta a contracop amb el Vinícius. Obertura a l'altra punta, xutaran i pal, el rebot Ter Stegen! Uf! Anava dins! Pal i Ter Stegen, minut 34. Ai, la puta d'oros. Minut 45 i 22 segons i corren a favor del Barça. No tinc clar que sigui córrer perquè l'havia tocat d'est últim, a més.
Quin desastre d'arbitratge també, no? Aquestes són les cosetes difícils de veure, però aviam, Messi! Ah! Oh! Oh, Oh! Hagués sigut gol olímpic brutalíssim abans de la mitja part. Hòstia puta. Preciós! Oh! Ui, a Messi li falta gol olímpic. L'arriba a fer avui el Bernabéu no, el puto Valdebebas de merda, que és un estadi minúscul com per jugar aquest partit. Ui, hagués sigut increïble. Que Messi contra el Madrid a casa seva pogués fer un gol de córrer així. És que... Oh, de què ha anat, que no tenim sort, tampoc. Mitja part, nois. Aviam, ho veig bastant negre, ara mateix firmaria l'empat. És que estem perdent 2-0. I hòstia puta, que tornen a passar la repetició del gol olímpic, que no ho ha sigut. Hagués sigut increïble. En fi, ens veiem a la segona part. Els jugadors ja estan sortint al camp, de seguida començarà la segona part. I... Ai, que llarg que se'ns pot fer això. Si marquem abans dels 60 ens queda mitja hora per empatar, i qui sap si desempatar. Ai, però bueno, el meu cap no hi confia gaire, acaba de dir això batallant. Aviam, va, que ens apropem al 58. Jo he dit que havíem de fer un gol abans dels 60, que així teníem mitja hora per empatar i qui sap si per guanyar. I la perdem a la frontal. És que no sortim d'aquí. És que sempre la tenen els altres, és desesperant. I com plou! I com plou! Hòstia, el Modric té les grelles també totes empapades. Ui, ja la tenim. Va, no badallis, que passarà alguna cosa. Sí, us encomanaré el badall. Ai. No pot ser que fem això, els del Barça no podem fer-ho. Molt bé. No, massa llarga. Que la salva. No, la treuen. Minut 59, ara sí, pilota enrere. No l'hem perdut encara. Vale, va, Alba, la tornes a centrar, centres, rebot, pim-pam, pom! Gol! Qui ha sigut? Vingueta! Que bé! Ha marcat Vingueta! Però perquè no m'ho crec! Però què fa Vingueta aquí, si és defensa? Aprofitar l'oportunitat. Però quan ha pujat? Molt bé! Molt bé! Molt bé! Encara farem alguna cosa, gol de Vingueta! Aviam la repetició. Amb el monyo mullat. Molt bé agafat el rebot, pumba! Ha posat millor el peu que Griezmann o Dembélé, Hòstia puta, però què fa aquí? Sí, a més, no se l'esperava i ha fet el que ha pogut, diguem-ne. Ui, com ha passat per allà? La deixa passar Griezmann i remata... Hòstia, és que remata amb això. No remata ni amb el peu ni amb el genoll, remata... Hòstia puta. Però no és que Griezmann Molt la bé. deixi passar, és que li passa, diguem-ne. No pot rematar i la deixa passar. Vale, d'acord. Minut 59, no? 60. Que guapo que és el Minguesa, per favor. El fill de puta és guapo, sí. No, home, perquè és positiu. Ja sé que tu això valores molt, que un futbolista... Exacte. Guapo i alegre. Molt bé. En fi, que acabem de marcar. No ens centrem, Dolors, que hem aconseguit el 2-1. El Pedri sembla un nen i ell ara ha posat molt bé el cos. Hem aconseguit el 2-1 al 60. Home, és que el Pedri sembla un nen. El Minguesa és bastant més gran que el Pedri, també t'ho he de dir, Sí, és que el Pedri és un nen, de fet és un nen. Home, el Pedri que ha de fer els 18. Doncs va, que reduïm distàncies. Hem marcat, com dèiem, abans dels 60. Bueno, ara que no ens facin el tercer, no, clar, sí, home. Sí, vale. Obre-la, vale. Ara hi ha una mica més de briu en el... No, ara comencem a confiar-hi. Ara hem fet el 2-1, ja només estem un gol per sota. Era tan avorrit. I massa llarga, no la sabem, passa enrere, rematada de corna. Doncs no, hòstia, l'efecte òptic. Bueno, i la pluja i el tot. I la pluja i el tot, sí. Va. Ui, m'hem dit que se la deixa curtet. Molt bé, Banyes. Fora. Vale, estem apretant. Va, que teniu... Que difícil és fer de porter amb aquest aiguat. Bueno, per favor. Hòstia puta, és pitjor que fer de jugador, La pilota no roda, però és que com a porter no veus res, la pilota et rellisca... Va, que ara marca Messi de falta... No, barrera, merda. Ho he dit tard, ja havien xutat. No deixeu que passi, Molt bé, que dolent que és Vinícius, per favor, a control de merda, si és que ens l'ha regalada. Vinícius és molt dolent i d'aquí no em penso moure. No menys tinguis mai l'enemic. A Vinícius sí. No! Sí. Que ens en va fotre, no sé quants en va fotre l'altre dia a la Champions, 3, no? 2 i incomprensiblement, és molt dolent. Mira, escolta, la comprensió m'és igual si et fa guanyar. El futbol no té comprensió que tu vulguis, però Vinícius és molt dolent i ja està. Fer 2 gols no vol dir res. Vol dir, jo no ho he fet en ma vida. No has jugat a futbol en ta vida. Bueno, doncs per això no els he fet. Doncs Vinícius ha estat molts partits jugant a futbol en sa vida i enviant-les a córner, m'entens? Amb tu sí que jugava, Sí, I no els feia. no direm què passava. Va, que som dins de l'àrea, La perdem. No! Ai. Vinícius és molt dolent, ho podem dir ja o no?
la merda de passe que ha fotut. Bueno, li ha donat en el Benzema, però... I li ha donat fatal. I per què li ha donat en lloc de xutar? Perquè xuta molt malament, ja Perquè està. plou molt. Li ha donat perquè plou molt. O sigui, la teva causa-conseqüència o els teus perquès m'agrada Si no em molt. cau bé el Vinícius i el Kroos em cau gordo. I ara no vull que ens en fotin un altre, per Déu, Samnaro! Ai, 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 ai. Uau. Molt bé, va. Va, Dembélé, a Va, córrer. nois, a veure si encara acabem guanyant, si ho feu així. Ai, Oh, Déu patadota, meu. àrbitre, pita-la, pita-la! I no la pita. La traiem a tre... Uf, uf, No! uf, No! uf! Què ha passat si no hi havia el Pere Esteve a la porteria? Hòstia, no sé qui l'ha tret, No va, sé qui va. l'ha tret. Fem el 2-2 ara d'aquesta Va, contra. que és Va, un va, altre va, cop, va, va. va, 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 va. Passa la frontal. Vinga, va! La tenim, fora! Au, de què anat? Hòstia! Què hem fet? Algú s'ha fet mal. Piten falta? Sí. Ah, ens han fet falta. Has Va, dormit el Messi. doncs no? falta la frontal a Messi. Bé. Ui. Va. I aviam aquí a la repetició que no sabem què ha passat. Minguesa, molt bé. Molt bé, home. Molt bé. És que El nostre Minguesa. Minguesa És el partit del Minguesa. Minguesa no em sembla molt bo, i jo hi segueixo dient, Ara ja sé. però és molt guapo. És com el típic jugador de la pedrera del FIFA que no és molt bo ni té molt potencial, però t'agrada molt. I et cau de puta mare i et fa jugar, Però saps? és molt aplicat, és treballador. És jugador de la pedrera, és perfil FIFA a moda carrera total. Apa. Va, Messi, no sé què estàs fent, però concentra't en xutar la falta. Està tan... Se n'està l'aigua dels calçotets, em sembla. Literal, que acaba de fer així, i No, és que estan... Mare meva. Ai, teus collons regalimant. Vinga, va, Messi. Aquests animals. Sí, no sé això. El típic jugador sota la barrera, va, sisplau, que això sigui Covards gol. d'anar per Que això terra sigui i gol, deixar sisplau. passar la pilota. Va, a la barrera. Ah, Una altra vegada. Ui, he passat arriba l'àrbitre. Em torno a dormir. va, que ja el tenim. Va, sortim. Sí. Qui va fer? Va. Sí! No! La sabem! Penal, alguna cosa, àrbitre! Pita! El pita o no? Sisplau! Digue'm que el VAR ho revisa. Oh, sisplau, VAR, pita penalti. Puc posar A veure. Aviam, un segon. Què ha passat? Molt bé, com... Oh, sí? Ah, quina ràbia aquest passe. Aviam. Hi ha empenta! És tontíssima l'empenta, també t'ho diré, però és empenta. És tontíssima perquè ell ja era fora. És tontíssima, però és empenta. Bueno, és que el guanya. No, li agafa la mà. L'agafa de la màniga i el tomba. És tontíssim, però és penal, no? A veure. Àrbitre, sisplau. Va. Posa la ràdio. Aviam si ens diuen que ja hi ha hagut penal. Espero que no ens ensenyin que ja l'han xutat o Mira el alguna cosa. Koeman, està emprenyadíssim. Sisplau. Oh, groga pel Minguesa. No, home, no. Sí, senyor. Sisplau. No l'ha fet. No l'han pitat perquè està jugant Sergi Roberto a la banda dreta. És que ja et dic, no és un penalti clamorós que diguis, oh, per favor, quina entrada més criminal, ni merdes. Però si el tonto l'estira i el tira, és penalti. Alça! I treu groga, sisplau. Treu-li groga a Casemiro, sisplau. És que encara la protesta, fill de puta. Molts pocs forats. Àrbitre, falta alguna cosa? La pita. Va, falta la frontal. Messi, ara sí, sisplau. Qui era el jugador, el nostre? Sembla Minguesa, també. Hòstia, i vermella! Oh, Casemiro expulsat! No m'ho crec! Casemiro expulsat! Bueno, perquè es passa Increïble, és que té tanta impunitat. Oh, Samanela! Quina entradota! És que podria ser vermella directa, és que li trinxa el peu així, ha anat amb la cama oberta, cataclaca. Peu l'angular. Hòstia puta! Miro 89 i 59 segons, pam, 90. Hem de marcar aquesta falta, sisplau. Això és el que porta bona sort, m'ho va ensenyar ma germana quan era petit. Sisplau. Segur. Va. Ai, mira com somriu el fill de puta, mare meva. És tan lleig el Casemiro. Tan rar. I quan somriu irònicament és encara pitjor. Està fent cara de... Però si no ha fet res. És Va, el sisplau. diabòlico, és molt... Sisplau. Va, Messi, sisplau, Va, t'estimo. treu-te el cuquet, Messi. Va, Messi, t'estimo. Ah! Només ha afegit 4 minuts? Quin fill de putisme. Home, almenys 5. Hi ha hagut 3.000 canvis, hi ha hagut lo de les piles. Va. Sí, No. la tralla. Passa-la. Va. Obre-la.
No et xutis, què era, Lilàs? Motivat, nen, què vols fer el gol de la teva vida? Doncs no, passa-la als grans. Sí, va, 15 segons, puja Ter Stegen. Centrem. La tenim dins de l'àrea, sí, rematarà! Oh! Ah, pal! Ter Stegen! No m'ho puc creure, el pal! No! No! El travesser al 93 i 55 segons, no m'ho puc creure, quina mala sort! I l'àrbitre que pita al final, no! No hem jugat bé, però a més a més no hem tingut sort. El Madrid no ha jugat bé. Tres pals. No ha jugat bé, però ha jugat el que havia de fer, aguantar al darrere, fent córrer els ràpids, com dèiem abans, i mitja lliga que se'n va a la merda, perquè l'Atlètic de Madrid seguirà punxant. Llàstima, era brutal aquest de Lilàs, patapumba, i el travesser Courtois estava venudíssim, com ha tremolat la porteria. Almenys no hi ha hagut penalti de l'Englè, que és el que feia patir el fet de no tenir Piqué i tal, perquè l'Englè només juga bé si hi ha Piqué al costat. Ja heu vist avui al directe, ho penjaré demà, que va ser la mitja de l'Englè i un tití. No us perdeu aquest vídeo, tampoc. Ai, en fi, arreu-siau és la barreja entre adeu-siau i arreveures, que, en fi, estic trist. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,